Vull muntar una franquícia de la senyora Rius. Ai, si és així, m'acaba d'arribar una noia que és perfecta per vostè. Hola, sóc la Kim. Passa, passa, passa. Sí. Això és com la Julia Roberts de Pretty Woman, no? Sí, però si ets Arguiar, bella. Que no hi ha bocata avui? No, avui te'l farà la teva dona, el bocata. Ah. Michael, gràcies. Sort. La necessitaràs, perquè amb el que hi ha aquí dins... Aquí el que volem és fer-lo sentir molt a gust, com a casa. Les meves noies són atractives, tenen classe i tenen talent, sobretot molt talent, li puc ben garantir.